Ei, molt bones a tots, aquí Jordi, benvinguts a un altre vídeo de Hearthstone. Tornem a un altre cop a l'arena... Ai, a l'arena, perdó. Tornem a Ranked, ja no me'n recordava. Tornem a Ranked després d'un mes, bueno, bastant de temps sense gravar Hearthstone. Espero que no m'hagueu trobat a faltar. Bueno, us porto una baralla nova, us porto Priest, no jugo mai amb Priest, no sé com pronunciar-ho bé, Priest. No jugo mai amb el Sacerdote perquè el solia odiar profundament. Anem a veure si podem fer alguna cosa interessant. Baralla nova amb cartes noves de l'última expansió. Bé, de fet només una, però li dona bastant de sentit a la baralla i és l'última llegendària que va sortir, la que et posa... La que jugues... La que et dona un mapa i després el mapa et dona un mono de color, un mono d'or i el jugues i et converteix totes les cartes de la baralla en llegendàries. Doncs sí, jugo aquesta carta, molt free. Fantàstic. Continuem jugant cartetes. Que no decaiga el tempo. Després, si no fa res, jugarem un Belen's Chosen. Depèn el secret que sigui, sabrem que estem jugant contra Freeze Mage o una Tempo Mage. Vale, ja t'ho dic ara que és una Tempo Mage. Vale. Sembla un desperdici el que acabo de fer, però és que aquesta criatura, el Flame Waker, no la pots deixar viure. Amb tots els mitjans l'has de matar. No tenim res per jugar. Anem a veure si activem ho de copiar. Fantàstic. 3 cartes bastant dolentes. Potser el Talnos és el millor. Almenys la ciclarem. Sí, fantàstic. Mirror Entity. Espera, vull curar-lo? Puc curar-lo i matar l'1-2, però també puc simplement intercanviar-lo pel 3-2 i jugar el meu 1-1. Perdoneu. Cada Nadal em constipo. A veure. 6 mones que pot tenir. I aquesta que me la ciclarà per una altra. Flame Wave. Fantàstic, moltes ganes. Moltes gràcies. La putada és que li puc robar, però és molt probable que em copi un 4-5. Bueno, però tot i així li robo el 2-5. Doncs no és copiar. Això serà un counterspell, molt probablement, contra hechizo. Llavors, haig de tenir present que quan jugui el Nightbomb vale. Doncs res. Torn 7. Si el Doctor Boom està de color verd, s'ha de jugar. És la norma. No hi ha millor cosa a fer. Perdoneu que estic una mica fotut. No fotis! Quina broma és aquesta? Què m'estàs contando? Sou conscients, no, del que acaba de passar?
el Big Game Hunter li ha creat un Stable Portal. És a dir, d'entre totes les cartes li ha sortit justament la que necessitava. Mare de Déu. Increïble. Res, que veure un d'aquests. Ah, era un effigy. I don't have to be a princess. Vale. No gaire gent juga a l'effigy. No em sembla excessivament bo, la veritat. Aquest no el jugaré, a no ser que pugui robar una carta. Si el jugués ara, simplement me'l atacaria i me'l tiro i ja està. Bueno, no és per fardar, però tenim la partida bastant controlada. Tinc 5 cartes a la mà i ell en té... Vaja. Vale. Podem fer dues coses. Podem matar-li el 7-7 amb el Shadow Word o jugar al Light Bomb, ho destrossem tot. No, però és que em matarà aquest aquí, quasi que passo. Vale. Is someone injured? Va, una carteta. Acabo de pensar que el tio jugava a Flamestrike, o sigui, pot destruir 2 cartes amb el Flamestrike ara mateix. Sí, en té una altra. Vale, bola de foc. Home, no ho ha fet gaire bé, Vale. Obey. Embrace. Right away. No sé si em donarà temps de jugar la tia del mono i tot, i a més és que no m'ha sortit. Però bueno, ja veieu que la baralla té molts mitjans per aguantar. La Justic ara ens fa curar-nos de 4, o en aquest cas podrem fer 4 punts de mal. Ah, per cert, truquillo, que no sé si ho sabíeu. Si jugueu al Justicar, tinc 10 manars. Puc jugar a l'habilitat. Soc subnormal. Soc subnormal. Bueno, us puc ensenyar igualment. I ara puc tornar a jugar a l'habilitat. Això és el que volia ensenyar. He pensat... Bueno, és que és igual, se m'ha anat l'olla. Volia curar i després fer els punts de mal, però evidentment tota l'estona feia punts de mal amb l'Auchenai. Bueno. No em matis aquesta, sisplau. Això és una broma. És increïble. Bueno. Ara veieu el combo. 4 punts. Anem a veure què em donen. El que robo. L'altre Auchenai. Quasi que no jugarem criatura, per si un cas és un Mirror Entity, la jugarem al pròxim torn i la podrem matar amb l'habilitat. Vaya anada d'olla abans. He matat el meu... la meva criatura. Vale, una altra criatura amb 4 de vida. No! Me'l mata. Bueno, no passa res, tinc una altra. Però clar, si és una de copiar, bueno, podem jugar aquesta primer. Fantàstic. Aquí la podem jugar 50%, tot i que no farà gaire. 3 i una 4, no farà gaire.
Vinga. Escolta, això és una broma, O sigui, increïble. Increïble. Li queden 5 cartes. La matarem ni que sigui de fatiga. Ostres, tu, és que m'agradaria ensenyar-vos la carta llegendària nova, però és que no em surt. Mira-la. Vinga, va. Do you have the artifact? La podria haver matat, però mira. Prefereixo que sigui una llegendària en el futur. No. No el matis. No, no li queden criatures. Ja es pot jubilar. 7 cartes, va, sisplau. Vull jugar al mono. Vull que veieu. És que es retirarà, només li queden 3 cartes. Bueno, no jugaré cap carta. A veure si no el retiro. 3, 7. Ja veieu, 2 Holy Novas, 2 Light Bombs, això és per controlar, 2 Shadow Word Death, cartes per robar cartes, anem a robar, només he pogut robar una, 3, 6, 7, 8, evidentment no volem cremar la nostra carta, bueno, ara retirarà, això no té sentit. Oh! Després et surt aquesta carta en mapa per anar al Golden Monkey. La jugues, te la baralla i robes una carta. No. Bueno, què més porto a la baralla? Porto una Sylvanas, porto una Belen's Chosen, si és veritat, 2 Holy Fires, això ajuda també molt a aguantar. Què més portem? Oh, el Golden Monkey. Anem a veure. Almenys veureu l'animació. I, o sigui, les d'aquí també, Totes són llegendàries ara. Li donem un King Mukla. Bueno, ja m'ha deixat. Ai, un Doctor Boom daurat, per què? Per què daurat? Potser el tenia? Estic al·lucinant. Per què tinc una carta daurada? Bueno, és igual. Mola, no? Tenir una carta plena de llegendàries. Hòstia, aquesta no he jugat mai. Una Mexna no és res d'altre món. Aquesta típica que no la juga ningú. Ai, mira, no em mata. Que bo. Bueno, fa gràcia jugar al mono, no? Bueno, ni que sigui una mica rara la partida us he pogut ensenyar al mono. Bé, companys, espero que us hagi agradat el vídeo, que us hagi semblat interessant i o útil. Va, vaig a ensenyar la baralla, per si algú la vol veure, i si no, fins al proper vídeo, companys. Per la resta de curiosos, aquí està la baralla. Cartes molt típiques. Aquesta carta és brutal. Museum Curator aquest. I a part fa molta gràcia el soroll que fa el tio quan ataca. Fixeu-vos-hi. Sobretot si el teniu en anglès, en castellà no sé com ho fa. El Ringmeister, al principi de la partida si el tens el jugues com un 3-2 normal i si no, després el pots combinar amb els Cabal i pots robar criatures de fins a 4 d'atac i si no també serveix per intercanviar criatures. Imagina't que tens, pues jo què sé, un 3-5 i vols atacar un 5-5 o un 5-3, li baixes 2 d'atac, ataques i no te'l mata i al final del torn li torna l'atac però almenys has pogut intercanviar la criatura i la teva no es mor. És molt útil, també la recomano moltíssim. Evidentment per matar criatures grans, 2 Thoughtsteals. Això també va molt bé perquè les partides s'allarguen, llavors bàsicament d'una carta en crees 2, llavors ja va bé en partides que se'n vagin a fatigar. Belen's Chosen per aguantar al principi. El Belen's Chosen més Deathlord
és un 4-12 amb Town. O sigui, molt difícil de matar. I si tens moneda pots jugar segon torn Deathlord, tercer torn Bell's Chosen, un 4-12 allà ben plantat, a veure qui passa per sobre, saps? Això dona partides. I el Bell's Chosen, no sé, si li tires un +2/+4 a 1-2, aquest d'aquí, ja és un 3-6. Si li tires aquest d'aquí, pues un 3-7, no? Sí? Un 3-7. I bueno, podeu anar a fer les mates, això és un 5-6 i bueno, etc. La Elise Star Seeker. Aquesta és una mica la clau de la baralla. Holy Nova, Holy Fire, quants Hollies? El Light Bomb, els Cabal, Justicar, per anar-se curant 4 ja podeu aguantar encara més, i bueno, Sylvanas i Doctor Boom, perquè no? Per què no? Doncs res, aquesta és la baralla, companys, espero que us hagi agradat el vídeo. Ens veiem en el proper vídeo de Hearthstone. Apa, adeu!